bona nit. Si em permeten, defensaré jo l'esmena com a representant d'aquest Ajuntament, segons decisió del ple, a l'AMI. Estem davant d'una sentència de jutjat primer del Contenciós Administratiu de Tarragona. Aquesta sentència, en primer lloc, he de comentar-los que no és ferma. Una sentència que està apel·lada amb un recurs d'apel·lació i que llavors, al final del procés judicial, tindrem ja la certesa jurídica de si estem davant d'una il·legalitat, com vostès estan de manera reiterada dient, o no. Per altra part, i en referència a la moció presentada, en aquest cas pel Partit Popular, veiem que és, a part d'oportunista i reiterativa, ja que aquest ple, en el seu moment, va aprovar la incorporació d'aquesta associació de municipis de la mateixa manera que forma part d'altres associacions de municipis tant de Catalunya com de l'àmbit espanyol. Cadascuna amb el seu propi ideari i que prenen partit per diversos posicionaments polítics. És evident que AMI defensa una opció política, que jo sàpiga AMI és legal, i una opció política legítima, democràticament parlant, igual que la pròpia associació, i que, en el cas de Castelldefels, dona veu i representació a un número important de ciutadans representats en aquest consistori per diverses forces polítiques. De la mateixa manera que no ens qüestionem de manera permanent el fet de pertànyer a altres associacions o federacions de municipis en els quals la seva activitat no està d'acord amb la nostra visió política, demanaria aquest respecte per la seva part. Donaré més xifres i més dades. Aquesta penso que de manera clara. Hi ha hagut 13 jutjats diferents que han sentenciat en casos similars en sentit contrari al que està fent el jutjat, el titular, en aquest cas del jutjat número 1 del Contenciós Administratiu de Tarragona. 13-1. Vostès parlen d'independència judicial i d'incompliment de les lleis. Jo els recordaré l'article 127.2 de la Constitució espanyola, on estableix literalment: la llei establirà el règim d'incompatibilitats dels membres del Poder Judicial que asseguraran la total independència dels mateixos. Això és el principi fonamental de la independència judicial. El Parlament Europeu, al gener del 2016, durant el debat sobre la politització, en aquest cas del Tribunal Constitucional polonès, el senyor Esteban González Pons, és portaveu del PP parlamentari europeu, parlant en nom del Grup Popular Europeu, va criticar durament la recent politització del Tribunal Constitucional polonès, sense adonar-se que el president del Tribunal Constitucional espanyol, el senyor Francisco Pérez de los Cobos, fins fa poc temps era militant del seu propi partit. Òbviament, això no podem parlar d'independència judicial. Li donaré més dades. De fet, l'informe 2015 de la Comissió Europea manifesta greus deficiències en la qualitat del sistema judicial a Espanya i l'avalua al costat de països com Bulgària, Romania, Xipre, Portugal i Polònia. Si no fos això suficient, per altra banda, l'informe l'any 2015 d'una organització com World Economic Forum posa Espanya, en aquest cas empatat amb Tanzània, a la cua de les classificacions internacionals que avaluen i comparen la independència judicial dels països del món. Vostès parlen d'incompliments de la llei. Incompliments de la llei. Espanya té oberts no menys de 90 expedients per vulneració de directives i reglaments europeus en temes com mercat interior, justícia, medi ambient. L'estat espanyol és el campió en la desobediència a l'ignorar sistemàticament moltes de les lleis europees. I per últim, i si em permeten, el fet de recollir
aquesta esmena a la totalitat no és més que agafar el dogma i el mantra que vostès estan dient constantment, que un tema com la independència de Catalunya no afecta o no té importància a la resta de la gent normal, i per això el senyor Rajoy avui mateix ho ha dit així, ens hem permet fixar amb aquesta esmena el que el consens entre els partits polítics pot fer en una ciutat com la nostra. Gràcies.